Després de 13 temporades a la porteria del Club Futbol Sala Molins 99, Víctor Sanmartín es retira. Uf, complicat. Era una barreja de nervis, una mica, de voler-ho fer bé, no tenir cap error, guanyar... no sé, era tot un plegat d'emocions, són molts anys aquí i semblava que era com que no volia, una part de mi no volia acabar, però bueno, ha estat una bona forma d'acabar avui amb detall dels companys i la veritat que ha estat molt a gust. A més he tingut la sort de fer un bon partit i bueno, tanquem una etapa molt important a la meva vida per donar pas als altres. Per què ho deixes? Bueno, el fet d'estar tan lluny de casa és un punt a favor, tot i que bueno, porto venint des d'allà uns 3 o 4 anys venint a entrenar i a jugar cada dia. El fet de la feina, també bueno, voler fer alguna cosa més, ampliar les coses de voler fer amb la meva dona. Són 13 anys aquí en el club i jo, bueno, jo crec que era un bon moment i mira, així ho vaig decidir després de Setmana Santa i crec que ha estat una bona forma de dir adéu. En l'últim partit a casa de la temporada, l'afició i els companys van fer-li un emotiu homenatge. El club va entregar-li una placa commemorativa agraint tota la feina feta. Tot comença amb la nòvia d'un dels meus millors amics que m'enrola amb a ser monitor a l'ingrés en els Play MIP. I en uns casals d'estiu que s'encarreguen no, les entitats del no, el MIP, el CAU, la grupa, doncs faig de monitor dels casals de l'Ajuntament i conec el Jesús. I un dia li pregunto, escolta, què teniu equip, què jugueu, què necessita un porter? En aquell moment només estava el Dani Santamaria, no, el referent a la porteria del Molins. I allà comença tot. Un dia vaig entrenar i 12 anys després aquí estic. I ara, després de tants anys, si t'haguessis de quedar, no et diré en un moment perquè seria impossible, però en un parell de moments de tota aquesta trajectòria, quin seria? Un parell de moments. El primer... Un, però m'imagino que és molt difícil. El primer ascens que fem de veritat guanyant-ho tot el primer any amb el Jorge, que és espectacular. Aquest és un bon moment perquè guanyem tot, l'equip ho dona tot, guanyem pràcticament tots els partits, crec que som campions a falta de 3 o 4 jornades o més. I és un any molt bonic. I un altre moment és crec que el viatge a Ibiza que vam fer tots plegats després de l'ascens nacional. Sanmartín, ascens, ha estat un dels protagonistes de la transformació del Club Futbol Sala Molins 99, que enguany ha tornat a segellar la permanència a Tercera Nacional.